que ell i jo volem representar-vos aquesta idea. Mireu, el negre representa aquesta manera de fer les coses a les males. És una opció, s'ho menja tot, però si ens hi fixem, no deixa veure res. Només cal pensar en un dibuix. Què passaria si el pintéssim tot de negre per sobre? Eliminaríem tot el que hem fet i no es veuria res. Per altra banda, el blanc sembla que no hi sigui. És un